Jo sé que s'acabarà perquè tot s'acaba. Per això, deixeu-me estar mentre dure. Deixeu-me gaudir de l'experiència del dolor. Com eren monòlegs i no tenia ningú sentit que treballàrem tots junts perquè al monòleg li has de prestar una atenció molt pormenoritzada, jo he treballat particularment amb cadascun dels actors. I ha hagut un assaig, que va ser just ahir, el dilluns de neu, que juntaren totes les peces, els actors no s'havien vist entre ells, amb la qual cosa va ser molt emocionant. I així, d'alguna forma, ells pogueren també completar el puzzle, perquè cadascú és una peça d'aquest puzzle, però tots formen una imatge completa i d'alguna forma estan relacionats perquè tots tenen en comú la figura d'Esperança Kant, que no és ningú d'ells, és una figura que no existeix, però està ahí i tots tenen relació amb ella. Fins a les 5 i 10 arribar a escoltar. Jo més tard d'això ara jo no vull escoltar res, em poso uns taps i vull dormir, perquè no vull que arribi la llum del dia sense haver dormit res. Això pot ser el preludi d'un desastre. Tots els personatges parlen de la màxima de si vols pots, si aquesta màxima és real, si tot està en la teua mà realment o si n'hi ha una sèrie de condicionants socials, polítics i econòmics que d'alguna forma no fan del tot possible que la voluntat d'una persona la porte a on ella o ell volen arribar. I és interessant, per això el títol és en pregunta, no és pots una afirmació, sinó que és pots, perquè hem de reflexionar sobre si tot realment està en la nostra mà o hem d'adaptar-nos a l'entorn. Que l'aspecte de la casa parla de mi, però la casa no sóc jo. Jo sóc moltes altres coses i la casa només és una excusa per a no parar atenció al que veritablement importa, que sóc jo. Que sóc jo. Endreçar la casa només t'aparta d'eixa pregunta, t'aparta de l'èxit. En definitiva, t'aparta de la felicitat. És bona, Em puc fer una foto amb tu? L'espai ens condiciona, evidentment, però no pot condicionar-nos tant com per adaptar-lo completament a aquest espai concret, perquè després la peça ha de viatjar a altres espais. El que sí que tenim clar és que sempre ha de ser espais que siguin alternatius al teatre. No tindrem mai un lloc tancat, no tindrem mai un pati de butaques ni una caixa escènica fosca. Aleshores, el que el festival ens va recomanar, perquè com ells ja han fet este format en 2 edicions anteriors, ja tenien un poc d'experiència, era que no hi haguera escenografia, que no hi haguera necessitat de ningú efecte de llum ni de res i que pràcticament poguera ser que l'actor plantara el seu xiringuito com enmig del carrer. En això té algunes coses de les tècniques d'art de carrer, que allà on vas plantes i fas l'obra. La merda la tens tu als ulls. Quina gran frase. Eixa és la solució definitiva. Que no t'has anat de vacances? Això que t'estalvies. Que la declaració d'Hisenda t'ha eixit a pagar? Senyal que has guanyat diners. Que no trobes parella? No serà que eres massa exigent? Mira't. Mira't bé. És un llibre meravellós. Podria llegir-vos... Però no hem vingut així a llegir. Continuem. Ai, que em fa molta il·lusió.